Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport ací, a Telesafor, a la televisió de Gandia i la comarca. Avui, com cada dimarts, anem a parlar de bàsquet i no podem estar més contents perquè anem a contar-los un ple de victòries entre tots els equips de la nostra comarca, tant en Lliga EVA com en Lliga Autonòmica com en Primera Zonal. I és que els equips de la nostra comarca estan en un grandíssim moment de forma i ho demostren setmana rere setmana en victòries com la d'este cap de setmana. Destaca, sobretot, eixa victòria de l'Àngels Vision Unís pel Bàsquet Gandia en la primera jornada de la segona fase, la fase de la lluita, la fase de la il·lusió per l'objectiu, que no és un altre que l'ascens a la Lliga Le Plata. Sense més, comencem Fem Esport. No podem estar, com dèiem, més encantats de poder contar-los la primera victòria de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia en la segona fase. I és que, després de l'ocorregut durant tota la setmana i en els últims dies, ningú haguera posat el crit en el cel si en esta jornada, este cap de setmana, l'Units pel Bàsquet haguera perdut el seu partit front a l'UCAM Múrcia. I és que s'havien ajuntat una sèrie de condicionants que donaven a entendre que podia arribar una derrota en terres murcianes. Però la lluita i la gran qualitat dels jugadors de l'Units pel Bàsquet Gandia va fer que es portaren des de Múrcia la primera victòria front al filial de l'equip d'ACB, front al UCAM Múrcia B. Una victòria per 76-80 en un partit, recordem, en el que no estaven tres dels jugadors importants, con tots, de l'Units pel Bàsquet Gandia. No estava Jovi Merencio per lesió, que encara que ja té l'alta mèdica, encara no ha entrat en dinàmica d'equip i no podia estar en este partit front a UCAM Múrcia. Tampoc estava Andy López, que es perdrà pràcticament tota la temporada, i tampoc estava Sergi Bordes, que té una microrotura en el quàdriceps de la cama dreta i encara s'havia de perdre este partit. Pot ser que estiga per al proper d'esta setmana front al Nou Bàsquet Torrent. A més d'això, alguns dels jugadors que sí que estaven tocats, i és que, per exemple, Unai Zamora té un xicotet esguins en el seu turmell dret i arribava al partit molt tocat i així tot va jugar 25 minuts. Joan Hernández arribava amb molèsties al seu muscle dret i així tot va ser el màxim anotador del partit. O Alan Kleihan, el capità, tenia el genoll dret tocat i també va jugar amb molèsties. A més, Alejandro Terrades havia estat molt, molt cuidat en les últimes setmanes perquè no va jugar contra el Daia i contra Paterna va tindre que jugar molts pocs minuts perquè estava mig lesionat. Amb tot això, i amb un Alejandro Requena, que també té el peu dret amb una fascitis plantar tocat, amb tot això, l'Units pel Bàsquet Gandia es desplaçava a Múrcia i aconseguia un grandíssim partit front a l'equip murcià, guanyant 76-80. Increïble la primera jornada de l'Units pel Bàsquet, com la relata el seu entrenador Alejandro Mesa. Victoria muy sufrida, muy importante, con la dinámica que llevamos en las últimas semanas de bajas. Creo que han hecho un sobreesfuerzo los chavales, algunos jugando tocado y esforzándose y sacrificándose un poco por el equipo. Un partido muy serio, hemos sabido llevarlo, quizá algunos errores en los primeros cuartos, pero en el último hemos estado con un nivel de concentración brutal, hemos sabido parar sus puntos fuertes, hemos jugado muy bien los últimos minutos, las últimas posesiones y nos llevamos una victoria que para nosotros nos da mucha moral y para encarar los siguientes partidos. Próximo en casa contra Torrente, la afición será importantísima, esperemos que nos veamos todos y brindaros un buen partido. Content, evidentment, Alejandro Mesa amb el resultat d'esta jornada, perquè a pesar de tot es aconseguia la victòria gràcies, com diu ell, a la lluita i a la qualitat dels jugadors gandians. D'entre ells destacaven diversos, no? Però sobretot un, Joan Hernández, que amb 27 punts, amb 32 de valoració, 6 rebots, era el jugador més destacat de l'Units pel Bàsquet Gandia. Un Joan Hernández que venia de diverses jornades de no ser el Joan Hernández que teníem acostumat a veure
en el parquet, pero que en esta primera jornada sabia que era el moment de tirar-se l'equip a l'esquena i així ho va fer. 27 punts del base de l'Units pel Bàsquet Gandia per a demostrar que és, sense dubte, el gran jugador que esperem d'ell. També destacava Alejandro Vera amb 22 punts i 4 rebots, 10 de valoració, o Alejandro Terrades amb 11 punts, 7 rebots i 13 de valoració. En els tres jugadors amb millor valoració i més destacats de l'Units pel Bàsquet Gandia. Però sí que és de veres que en un partit com este, amb eixe 76-80, cal destacar, evidentment, el conjunt sencer perquè entre tots van aconseguir traure este gran partit. Sentim al màxim anotador, sentim a Joan Hernández. Bueno, sacamos una victoria importantísima. La verdad que hemos tenido una semana con muchos problemas, pero bueno, empezamos la segunda fase con mucha ambición, con muchísimas ganas. Creo que hemos estado muy sólidos en los aspectos clave y bueno, también hemos metido los tiros que teníamos que meter. Hemos estado bien en los aspectos defensivos que teníamos en mente. I molt content de sacar la primera victòria fora de casa. I és que d'este partit podríem destacar diferents aspectes, un d'ells la qualitat de jugadors, també el conjunt a l'equip, però una de les parts també molt importants i molt destacades de l'encontre d'este cap de setmana és la seva forma física i la condició de poder rebatir i tornar a un resultat positiu quan tot estava en contra. I és que recordem que el primer quart acabava 20-23, este sí a favor de l'Units pel Bàsquet Gandia, però el segon era 25-17 per als murcians i el tercer també se l'emportava Luca Murcia amb un 18-16. Amb això, l'Units pel Bàsquet Gandia acabava el tercer quart amb un 63-56, amb 7 punts per baix en el marcador, en el lluminós, i amb tot això, en l'últim quart, es va poder refer el conjunt gandià i va acabar amb eixe 13-24 espectacular per aconseguir la victòria per 76-80 per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Grandíssima jornada per a demostrar que este any sí volen lluitar per l'ascens. A més del partit de l'Units pel Bàsquet Gandia, la resta d'equips, tots els favorits, van guanyar, com es demostra en la taula classificatòria, que podran veure immediatament. I és que l'equip més destacat, com no podia ser d'una altra forma, va ser el Jairis d'Alcantarilla, l'Ozona Global Jairis d'Alcantarilla, que amb un 91-46 guanyava Pique en Claret i, com veuen, es posa líder d'esta taula classificatòria. Per la seva part, el Nou Bàsquet Paterna guanyava el Nou Bàsquet Torrent 52-75 i d'ahir que estiga en segona posició. I l'altra victòria del grup se l'emportava també un altre dels favorits, el Refitel Bàsquet Gíria, que guanyava 84-77 al Villarreal. Això sí, en un partit en el que se'ls posava tot en contra els de Víctor Rubio, però acabaven remuntant i guanyant el partit, com dèiem, 84-76. Esta és la taula classificatòria de la primera jornada. Els quatre primers, Jairis, Paterna, el Gíria i l'Units pel Bàsquet Gandia, i la resta d'equips, UCA Múrcia, Villarreal, Torrent i Pink en Claret, es queden amb 0 victòries i una derrota. Després d'esta jornada, este és el plàning setmanal de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Ahir van entrenar, avui també tenen sessió d'entrenament en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia i la resta de setmana, dijous i divendres, entrenaran per al dissabte jugar la segona jornada a les 7:30 de la vesprada front al Nou Bàsquet Torrent i continuar buscant a poder ser eixa segona victòria que continua donant-los ales per a seguir somiant en l'ascens a la Lliga Le Plata. I com dèiem, de la resta dels equips de la nostra comarca en el món del bàsquet, tenim un ple de victòries. Jo crec que és la primera vegada que passa esta temporada que els tres equips restants de la nostra comarca salden els seus partits per victòries. En competició autonòmica, en lliga autonòmica, els dos representants que tenim a la nostra comarca aconseguien guanyar els seus dos partits. El Club Bàsquet Oliva Carnes Oliva guanyava 74-43 en un partit molt disputat, molt ben disputat pel conjunt olivenc, front al Club Bàsquet Casino de Campello. Un partit important
perquè de aconseguir una derrota baixaria en excés l'Oliva en la taula classificatòria. 74-43 guanyava el club bàsquet Oliva Carnes Oliva front al Casino de Campello. Este era un dels partits importants, l'altre, el de l'equip de la Valldigna. El club bàsquet Tavernes de la Valldigna guanyava 51-78 front al club bàsquet Il·licitano en una jornada en el que, a més del viatge a Elx, els de Tavernes aconseguien esta importantíssima victòria per a seguir somiant en la permanència. 51-78. En esta competició, en la competició autonòmica, el Tavernes va en la novena posició amb 5 victòries i 7 derrotes i el club bàsquet Oliva va en dècima posició amb les mateixes victòries i derrotes, però el bàsquet average entre els dos equips fa que el Tavernes vagi a novè i el Oliva vagi a dècim. Això sí, aquestes victòries tan importants provoquen que es puga continuar somiant amb la permanència. I en primera zonal, el que no para, el que és una pisonadora, és el Xeraco Bàsquet Club. Esta setmana una nova victòria, ja són 13 consecutives per al conjunt xeraquer. 61-96 front a l'Emba SM de l'Alcúdia a domicili guanyava el Xeraco Bàsquet Club. Primer en la taula classificatòria de la primera zonal, 13 victòries consecutives per a l'equip xeraquer, que després de la temporada passada aconseguir l'ascens també immaculat, sense ninguna derrota, sembla que aquesta temporada també poden aconseguir el mateix i pujar a la competició autonòmica sense conèixer la derrota per part de l'equip xeraquer. Partit que hem jugat prou bé des del principi, hem sigut molt forts. Tenim la baixa de Germán, que no ha vingut al partit, però bueno, hem anat des del primer quart de 10-15 punts i després del descans ja hem anat a 30 i hem acabat el partit molt fort també i bé, amb un xerac. I fins ací este ple de victòries per part dels equips de bàsquet de la nostra comarca, tant de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia com del Club Bàsquet Oliva, Carnes Oliva, o el Club Bàsquet Tavernes de la Valldigna, així com el Xeraco Bàsquet Club. Ple de victòries per als de la nostra comarca i a nosaltres, evidentment, ens encanta contar-los. Fins ací, un Fem Esport més. Demà tornarem amb més esport de la nostra comarca, ací, a Telesafort.